No va ser possible per ben poc. La categoria argent del Club Tenis i Pàdel Can Juli va proclamar-se sotscampiona de la Copa Comarcal d'Osona. Aquesta temporada la Covid va estroncar l'habitual format de Lliga regular i per aquest motiu es va celebrar de forma reduïda, en només un cap de setmana, la Copa Comarcal. Els santaolaliencs van arribar a la final sense perdre cap partit, una ratxa d'imbatibilitat que el club anfitrió va trencar per endur-se el títol. Hemos quedado subcampeones de la Copa debido a que la Liga no se ha podido terminar. Entonces se ha hecho un formato corto, que se llama la Copa, en el cual empezamos en cuartos, ganamos los 5 partidos, pasamos a semifinales, ganamos también los 5 partidos, y en la final, que fue contra Torelló, y perdimos 3-2, se ganaron los 2 individuales, y perdió la chica y 2 dobles. Malgrat el resultat advers a l'última instància del campionat, el capità de l'equip santaolaliencs es mostra satisfet pel treball realitzat per part dels seus jugadors. Pues molt bona, pues molt bona, perquè els jugadors hi ha molt bon rotllo en l'equip i s'ha jugat pues, el 100% de les possibilitats que tenim. Fins al Club Tenis Torelló també s'hi va desplaçar la categoria bronze de tenis del club. En el seu cas, els locals es van acomiadar de la Copa a les semifinals per un resultat de 3-2, després de superar la ronda de vuitens i quarts de final. Vam començar des de vuitens, vam passar primera ronda per avall, llavors vam jugar quarts i vam passar 3-2, i després a semifinals vam perdre 3-2. Deixant el tenis de banda, d'aquí a 2 setmanes, el Club Tenis i Pàdel Can Juli iniciarà el seu corresponent campus d'estiu. Com cada any, l'entitat acollirà 2 estades, l'esportiva i l'infantil. Unes propostes que ara per ara compten amb un aforament complet. Tenemos 2 campus con 2 entradas diferentes. Tenemos el campus mini, el infantil, el de los pequeñitos, que es a partir de 5 a 8 años, y el deportivo, que es de 8 a 14, 15 años. En los 2 casos hemos cerrado inscripciones. Les principals activitats giraran al voltant del tenis i el pàdel. A partir d'aquí, els més petits podran gaudir del parc d'aventures, la piscina o fer un taller de manualitats, entre d'altres. Malgrat això, un campus que de nou tornarà a estar marcat per les mesures de seguretat per prevenir la Covid-19. Las medidas a tomar pues será cada niño que entre tomarle la temperatura y automáticamente tendrán que ponerse hidroalcohol en las manos para que entren al campus. Les estades esportives arrencaran el 28 de juny i s'estiraran fins al 31 de juliol amb un horari de 9 del matí fins a la 1 del migdia. El Club Tenis i Pàdel Can Juli també té establert oferir campus les 2 primeres setmanes de setembre.